és menys greu. Voldria traslladar al conjunt dels diputats que el diputat Pau Juvillà, secretari quart de la mesa, ha rebut aquest matí una sentència que el condemna a 6 mesos d'inhabilitació i a una multa de 1.080 euros per haver mantingut en el seu despatx de regidor a la Paeria de Lleida 4 llaços grocs durant una campanya electoral d'unes eleccions a les quals ni ell ni el seu partit no concorrien. Aquest Parlament és la seu de la sobirania del poble de Catalunya i de la nostra determinació política depèn que no se'n surtin aquells que la voldrien diluïda. Diputats, no defraudem les esperances que els ciutadans han dipositat en nosaltres. Davant d'aquest nou abús del poder judicial, en tant que presidenta d'aquest Parlament, mantinc ferm el compromís de preservar els drets i els deures d'aquest diputat i de tots els diputats de la cambra. Pau, saps que jo, i espero que tots els diputats, almenys els que respectem la democràcia, estem i estarem al teu costat. Sí, senyor Martín Blanco, no he acabat la meva intervenció. Per què em demana la paraula? De acuerdo con el artículo 90, señora presidenta, por un llamamiento a observar el reglamento y su deber de imparcialidad, el deber de imparcialidad del presidente, de acuerdo con el artículo 39. Senyor Martín Blanco, ja hem tingut aquesta conversa, vostè i jo, i sap que no té la paraula. Tinc atribuïda la facultat de dirigir aquests plens i estic fent la meva intervenció inicial. No té la paraula i continuaré amb l'ús de la paraula. Ens disposem a començar un ple que dedicarà... No té la paraula, senyor Martín Blanco. Senyor Martín Blanco, no té la paraula. Senyor Martín Blanco, el torno a advertir, no té la paraula. Senyor Martín Blanco, només té la paraula si jo li concedeixo la paraula per un article del reglament que estigui justificat. No està justificada la petició que vostè m'està fent. Tinc atribuïdes les facultats de dirigir... Sisplau, senyor Martín Blanco, està fent... El codi de conducta d'aquest Parlament parla de la bona educació, cosa que vostè no està tenint ara perquè està parlant sense tenir la paraula. Un diputat que no té la paraula no pot parlar. Senyor Martín Blanco, segui o em veuré obligada a demanar-li que abandoni la cambra. Senyor Martín Blanco, hem tingut aquesta conversa. No té vostè la paraula. Continuo amb la meva intervenció inicial. Senyor Martín Blanco, no té la paraula. Demano als diputats que es comportin com pertoca en aquest Parlament. Senyor Martín Blanco, segui perquè no té ús de la paraula. Senyor Martín Blanco, li repeteixo, per segona vegada, si no seu i atén la meva crida a l'ordre, li demanaré que surti de la sala. Senyor Martín Blanco, abandoni la sala, sisplau. Ens disposem a començar un ple... Senyor Carrizosa, per què em demana la paraula? Por una observancia del reglamento, señora presidenta. Mire, no té la paraula encara. Vostè està adduint ara un article del reglament, l'article número 90. En base a quin altre article vol que observem la paraula? L'imparcialitat de la presidenta. Molt bé, no té la paraula, senyor Carrizosa. Pot seure. Per tercera vegada i demanant disculpes
demanant disculpes a les persones que ens acompanyen per la mala educació que els diputats del grup parlamentari de Ciutadans estan tenint, procedeixo a continuar amb el debat. Ens disposem a començar un ple. Senyor Matías Alonso, per què em demana la paraula? Per denunciar la posició de la presidenta absolutament en desacord del reglament. Molt bé, queda feta la seva denúncia i, sisplau, pot seure perquè procedirem amb el debat. No té la paraula, senyor Matías Alonso. Vostè no sap el que vol dir la paraula totalitari, perquè si ho sapigués no l'estaria fent servir. Li demano una mica de respecte per conceptes que han costat la vida a moltes persones. Per tant, li demano, sisplau, que sàpiga de què parla quan fa servir les paraules que està fent servir. Per tercera vegada em disposo a començar un ple que dedicarà una especial atenció a la salut mental. En un moment i en unes dates... Senyora Grau, per què em demana la paraula? Per l'article 39 del reglament, per lamentar la seva falta d'imparcialitat, la seva manca de respecte a la voluntat sobirana del poble de Catalunya. Senyora Grau, no té la paraula. Gràcies. Pot seure i continuarem. I posar-se la mascareta, si us plau, que estem en pandèmia i per fer ús de la paraula... No, sap perfectament que els diputats, des del seu escó, per fer ús de la paraula, no es treuen la mascareta. Només ho fan quan estan en el faristol o ho fem els membres de la mesa. Sí, ho saben perfectament. És la normativa que tenim vigent. Segons el Departament de Salut, la pandèmia ha incrementat un